per una banda parlar-ho amb la delegada del govern, per l'altra presentar un escrit de protesta exigint que s'obri una investigació, que en el cas de que es confirmin aquests fets s'hi imposi les sancions pertinents, tenint en compte que se sap quins són guàrdies civils que presumptivament ha fet aquesta actuació, i tenim els números, i en tercer lloc que per part de la delegació del govern espanyol a Catalunya es facin instruccions a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional a efectes que respecti els drets lingüístics dels ciutadans catalans. Que des del Parlament de Catalunya hi haurà una ofensiva parlamentària. D'aquí a pocs dies ha de comparèixer el ministre d'Interior, que recordo que es diu Jorge Fernández Díaz i és barceloní, i que certament sé perfectament que a mi, almenys, i haig de ser honest, sempre se m'ha adreçat en llengua catalana. Espero que el senyor Jorge Fernández Díaz, barceloní i catalanoparlant, estigui a l'alçada de les circumstàncies. Si no, repeteixo que serà còmplice. I en la compareixença del ministre d'Interior, el que farem és plantejar-la o caixa o faixa. Ja n'estem farts. Ja n'estem farts. Lamentable, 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 lamentable. Només s'explica perquè hi ha una mentalitat colonial. Que els diputats del Parlament de Barcelona, el nostre Parlament, i els diputats catalans que avui per avui ens toca ser a Madrid, no hàgim estat rebuts, és inadmissible. Inadmissible. És més, crec que hauria d'avergonyir-los, i crec que d'alguna manera és una demostració fefaent de fins a quin punt ens menyspreen.